Hola, nosaltres som la Berta Baltral, el Pau Gall i jo, el Marc Jiménez, de primer de batxillerat, i hem dissenyat l'experiment de com programar un dron. Bueno, com ja sabeu, els drons es poden fer volar de manera automàtica amb un mando, però també es poden programar mitjançant un programa que es diu DroneBlocks, que és molt semblant a l'Scratch i que és molt senzill. Llavors nosaltres hem programat un vol per al nostre dron. Ara el provarem.